Els hospitals de l'ICS han posat en marxa un programa innovador per reduir l'ús dels antibiòtics entre els pacients ingressats. Es tracta del programa d'optimització de l'ús dels antibiòtics, amb la sigla PROA, que a través d'un sistema informàtic analitza en temps real l'ús d'aquests fàrmacs. El sistema analitza diversos indicadors clínics i microbiològics per poder adaptar el tractament antibiòtic a cada pacient. El programa té diversos avantatges. El més immediat és que permet ajustar al màxim possible el tipus i la durada del tractament al pacient. A mitjà i llarg termini es preveu reduir les resistències bacterianes, un dels reptes de tots els serveis sanitaris al món. També es promou la sostenibilitat de la despesa sanitària i permet reduir els residus. Actualment, per una banda, hi ha més informació basada en l'evidència per reduir les durades de tractaments antibiòtics i disposem d'una eina informàtica en els hospitals de l'ICS que ens permet en tot moment aplicar aquests coneixements en reduir les durades i el consum d'antibiòtic. El PROA s'inclou dins dels programes assistencials de l'ICS, que cerquen l'excel·lència a través de la coordinació entre professionals de diferents nivells assistencials. Al PROA participen prescriptors d'antibiòtics, clínics i farmacèutics, tant de l'hospital com de l'atenció primària, així com microbiòlegs.